Hola, ja tornem a estar aquí, tothom preparat? Vinga, agafeu la cadira, que començarem a la cadira i després ja li donarem una miqueta més d'empenta amb el moviment. Us espero? Tenim cadires? Sí. Peus plans a terra, l'esquena ben llarga, recordeu un angle de 90 graus, el melic a dintre i aquestes clavícules ben obertes que deixarem les mans endavant. Com si fos un penjarrobes. Plam! Ben obert. L'americana ben penjada. Així ens m'agrada. Molt bé, inspirem profundament i començarem a moure les mans. Roda 1, roda 2, roda 3, roda 4, roda, obre, roda, C, iona, ona, 2, 2, 3, 3, 4, 4 i apretem les llemes dels dits ben aixafades. 1, 2, 3, 4. Cintura, melic a dintre, amics. Eso es. Venga, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Apreto, apreto. Aixafo, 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 aixafo. Bravo! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. I frego les mans ben fregades. Ben fregades. Ara tot el braç ben fregat. Ben passat per totes les articulacions. Colze i canell. Ben fregat tot el braç de dalt a baix. Vale, canvio l'altre bracet. Ben fregat. Ben fregat. Ben fregat, sí, molt bé. I torno a fregar aquestes mans com si me les rentés per davant i per darrere. I preparo i puny, obro, puny, obro, puny, obro, puny, obro, puny, obro. Esquena, esquena. Ara. I apreto, quiet. Obro. I apreto. I obro. I apreto. I obro. Apreto. I obro. Apreto. I obro. Apreto. I obro, vale, corto. Forts, com si fossin dues fulles de dos gabinets. Ben fort, no us arrepengeu, melic a dintre, els peus ben forts a terra. Ai. Tireu el culete endavant si no arribem. Ai. I gran. Bien, bien. Pressionem. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 i 1, 2. I puño. Obri. I puny. Obri. I puny. Obri. I puny. Obri. Corto. Venga, venga, venga.
Relaxem els braços, relaxem el cap a baix, trenquem la muñeca. Tranquils aquí. Inspiro profundament pel nas i trec l'aire per la boca. Inspiro i trec l'aire. Vale, descanso, deixo les manetes a sobre, rectifico, observo, peus, cames, columna, clavícules, sento el cos ben llarg, el melic fora dintre. Vale, i ara que estic a punt, giro el cap, miro cap a la dreta i centre. I una, i dos, i una, i dos, i una, dos, i una, dos, i una, dos, i una, tat al costat, tat, i rectifico, i tat, i a dalt, i tat, i a dalt, i tat, i a dalt, vale, toco una, toco dos, una, dos, bravo, dos, dos, i alterno. Però amb la mateixa intensitat, dos, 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 i cap al sostre, dos, bien, vinga, toco el sostre, un de cada, davant, a dalt, davant, dalt, un, dos, dalt, un, dos, dalt, i dos, a dalt, bravo, dos, a dalt, dos, a dalt, dos, a dalt, vale, relaxo, aquí baixa el cap i les espatlles, mort. I pujo lluny a dalt fins a estirar les cames. Ara, molt bé, aguanto. I a baix. I torno a alçar. I amunt, cames i columna. Sentir les mans, percepció de les mans i percepció dels peus. I jo controlo el meu moviment. I a dalt, estiro. I a baix. I a dalt.
i a baix. I últim, a dalt. Vale, relaxo els braços i deixo els peus en flex. Allargo els talons ben lluny. Noto les cames com s'estiren, sí? Notem les cames, les pantorrilles que s'allarguen, molt bé. I faig, estiro un peu i combino. Bé, d'aquesta coordinació. Molt bé. Un, dos, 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 un, dos i un, dos. Vale, baixo. Massatge agradable. I per baix. Vale, ara pentino una cama, sí? I sempre la pentino de baix a dalt. Vinga, pentino una cama. Ajudo el sistema limfàtic a retornar la limfa cap als ganglis. Eso es. Ahí. De baix a dalt. Canvio l'altra cuixa, vinga. Pentino bé. Pentino. Ahí, molt bé. Pentino bé. Ai. Aquest ara va molt bé, però a l'estiu encara va millor. Vinga, sabeu aquelles cames que s'inflen d'aquí baix? Sí, que queden encharcades? Doncs vinga, per arriba. Haig d'ajudar a retornar la limfa als ganglis. Ai. Vale, bien. Deixeu-me baixar els mitjons. I preparo. Noto que tinc les cames lliures. Bé, i vaig amb el peu de terra. Vinga, un, hop, dos, hop, tres, hop, quatre, hop, cinc, hop, sis. Dalt, baix, dalt, baix, dalt, baix, dalt, baix, dalt, baix, dalt, baix i quedo a dalt. Aguanto. Ben amunt el taló, ben amunt, que no caigui, amunt. Baixo, i ara tal com estic, rodo enorme. Vale, i torno al centre. Canvio la cuixa. Ben col·locats, els isquions ben centrats, ben alineats, al mateix pes, ben recolzats, que no hi hagi més un pes apujat que sobre l'altra banda. Com si fos una balança, ben estable. Vale, vaig a dalt, vinga, peu 1, peu 2, ojo els ombros, no feu força, ara. 1, 2, 2, 3, 3, a dalt, baix, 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 i aguanto a dalt. Vinga, aguanto, aguanto. Ben amunt el taló que no caigui, amunt, amunt, amunt. Noto aquesta pantorrilla com treballa. Abaixo poquet a poquet el taló. Continuo apretant la panxa dintre i en tombo. Lluny. I centre. Vale, canvi, molt bé. Continuem amb les cames, però agafem la goma. La passem amb un peu
Ai, i l'alcem a dalt. Amb la goma fem tensió cap a nosaltres i notem com s'estira bé la pantorrilla. Com si anéssim a cavall. A caballo. 1, 2, 3, 4. Al passo, al passo, al passo. No aneu al galope. Al passo. Ai, vale, i stop. I tornem-hi. 1, 2, 1, 2, 1, 2 i stop. Noto l'extensió. Extensió. Vale, l'altra cameta. Ai. Amunt. Flex al peu. Noto l'extensió. I vinga, cavalló. A cavalló. Ei, sense de buscar-se. Al passo. I aguanto. Esquena. I tornem-hi, anem-hi. Aguanto. Esquena. Ara. I no tenim somriure avui. Vale, vinga, amb les dos. Traca final. Preparats. Listos, arriba. Esquena ben llarga. Aguanto, aguanto. Esquena. Vinga, caballo, gia. Iso. Aguanto, aguanto, inspiro pel nas, bec aire per la boca, allargo la columna, faig força, estic treballant també els meus bíceps. Vale, i acompanyo el moviment. A baix, vale. Molt bé. M'alço una estona. Passo darrere i flexiono les cames. Deixo el cos ben col·locat, les crestes ciliaques amunt, la suspensió del tors a dalt i les espatlles ben baixes. Flexiono baix. 1 i 1. 2 i 2. A baix i a dalt. A baix i a dalt, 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 a baix i a dalt. Vaig a la dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i pressió. Ai, ai, noto la cuixa com treballa i el braç que s'estiren. Les ungles s'allarguen. Vale, l'altra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mantener. I tornem-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aguanto. Vale, i l'altra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pressió i extensió. Treballem els dos termes. Vale, a dalt. Flexiono ben elàstic. Pujo. Flexiono ben elàstic i pujo.
flexiono ben elàstic i pujo, flexiono ben elàstic i pujo, vale, tanco les cames i màgia potagia, equilibrio. Màlic a dintre, projecto la vista lluny endavant i m'enganxo amb un punt fixe que sigui mòbil, que no es mogui, que pugui estar concentrat mirant aquest punt. Sempre la meva cadira al costat. Vale, canvi. L'altre, amunt. Busco un punt fixe, m'enganxo allà, apreto el malic a dintre i venga, màgia potagia, equilibrio. Vale. Més difícil encara, de puntetes, braç al costat. Intento aguantar-me d'equilibri. Si veig que no m'aguanto, doncs sempre sabeu que teniu aquest punt de seguretat. I a baix, vale, relaxo les pantorrilles, estiro una cama darrere, estiro l'altra, ja sabeu, caderes i clavícules paral·leles endavant, com la via del tren. I gaig. Vale, alço un braç a dalt i ara alço l'altre, vinga, equilibri. No deixeu el pes enrere, el pes endavant. Molt bé, ara la cama de darrere la transportem davant. Equilibri a davant. Vinga, i la cama de darrere endavant. Equilibri. Bien. Vinga, per acabar. Anem aquí una miqueta, un minutet de marxeta. Passo les mans a darrere i obro les espatlles. Obro, com si tingués vergonya, enrere, ona. Bien, vinga. Vaig respirant. I ara passo les mans davant. I vaig coordinant. Ei, vinga! Coordino, sí! Difícil, Molt bé, una, dos, una, dos, una, dos, més amunt, una, dos, una, dos, una, al sostre, una, dos, molt bé, bien, coordino, adeu, adeu, ahí, sí, a davant del pit, una, dos, una, dos, una, dos, una, a baix, una, dos, una, dos, una, dos, i a darrere, una, dos, una, dos, una, dos, i una, dos, estira dalt, i treure l'aire, i giren les espatlles agradables, una, i dos, i tres, i més, i més, i més, i més. I a dalt tensiono i a baix relaxar. Vale, moltes gràcies, molt bé. Fixeu-vos que avui hem intentat treballar l'elasticitat, la coordinació i l'equilibri. Sí?
3 factors fonamentals per l'educació física. A reveure. Fins la propera. Gràcies i gràcies, noies.